moltes gràcies i molt contents de finalment poder inaugurar. I abans de començar m'agradaria fer un esment especial, sobretot potser pel moment que vivim, un agraïment especial que el president pugui ser aquí, perquè li vull dir, doncs, des de com a presidenta de Santa Creu, com a alcaldessa, com a diputada i com a amiga, doncs molt contents i tot el suport, perquè és el nostre president i continuarem volent que sigui el nostre president. Sobretot marcar tres xifres que em sembla que són claus avui en aquesta inauguració. Una primera seria que hauríem de parlar de 672 anys. 672 anys que té història aquesta institució, que va néixer doncs, per ser una institució que cuidés a la gent, pels malalts, inicialment fins i tot per nens orfes, però que ha continuat durant aquests 600 anys, més de 600 anys, treballant per la gent gran ara sobretot, per la gent doncs, amb una malaltia avançada i sobretot per estar al servei de la gent i del malalt. 5.400 persones de més de 85 anys que ja hi ha a Osona. Això vol dir que en 10 anys hem duplicat. Ens està dient aquesta visió de futur de que la ciutat i les poblacions s'estan fent grans, la gent se'ns està envellint, cada vegada hi ha gent més gran i nosaltres, com a que formem part doncs, ara en moments doncs, de decisió, hem de ser capaços de preveure doncs, què fer per avançar-nos doncs, aquest envelliment de la població. Els més de 5.000 metres quadrats que ha guanyat la ciutat. I l'ha guanyat per un parc públic, un parc obert, un parc que vosaltres heu vist que ara Santa Creu queda integrat doncs, a la ciutat i que aquest parc doncs, el que hem generat doncs, és un parc que en podrà viure doncs, tant els usuaris com la gent del barri, com la gent de la ciutat, amb aquest aparcament que ens ajuda doncs, a fer una ciutat doncs, més sostenible i fins i tot una ciutat més verda i una ciutat doncs, que valora tot el que és que els equipaments estiguin integrats amb la ciutat. És aquesta ampliació de consultes, és aquest hospital de dia pensat, no?, amb aquests programes que són els que necessita la gent, és aquest model de rehabilitació que ens servirà moltíssim a tot el país per tenir allò més punter posat a disposició de la gent. I ahir vull poder fer un missatge claríssim també a autoritats del govern espanyol, que encara són ara, que encara són en funcions i que fan promeses, no?, sobre quin percentatge del PIB hem de gastar en sanitat. Jo els dic, les promeses que es facin des d'un altre lloc, qui no té la responsabilitat de posar els serveis a la disposició de la ciutadania i de respondre directament de cara al ciutadà, i això ho saben molt bé els ajuntaments, que són els que tenen la part més directa a la ciutadania, aquestes promeses han d'anar amb compromisos claríssims, perquè nosaltres serem els primers a exigir que tinguem els recursos i totes les eines per posar a disposició dels nostres centres, com ens han demanat els professionals avui aquí, dels nostres professionals i al cap i a la fi de la nostra ciutadania. El nou edifici doncs, ha permès que l'Hospital General de Vic i el de la Santa Creu, de comú acord, establissin un servei de rehabilitació integrat, com un exemple més del servei amb una visió territorial, afegint-lo amb altres serveis impulsats pel Departament de Salut, com són el de geriatria i cures pal·liatives, projectes també com l'atenció a les persones grans amb fragilitat i malaltia avançada, i tots ells amb la visió posada en la millora dels resultats assistencials, l'optimització de recursos i una millora d'eficàcia. Sé la inversió que ha costat, 6 milions d'euros, 6.000 metres quadrats de nous equipaments per la ciutat. Això us permet ara atendre, ara ens ho comentàvem aquí, rehabilitació, doncs 250 visites al dia. Això és fantàstic i vol dir que tenim a les persones en el centre i que ens dirigim amb ells i que volem el millor per la gent. I per tant, jo vull agrair-vos a tots els que treballeu aquí en aquesta casa, que fent tan bé la vostra feina, d'alguna manera també és cert estigueu servint el país. No? Jo penso que el país se serveix de moltes maneres, però des de la feina de cada dia, jo voldria reivindicar-la, avui és un dia molt excepcional, però també aquesta feina de cada dia, d'atendre amb cura el pacient, de reivindicar també una paraula com és l'ofici, no? de l'ofici d'infermer, de fisioterapeuta, de metge, d'assistent social, de tot el col·lectiu que treballeu aquí, que m'han parlat, que és tan variat i que tan important és. No? Però és que en les 24 hores aquí han passat coses molt greus en aquest país i ho hem de denunciar. És a dir, dues sentències del Tribunal Suprem
vulnerant els drets cívics i conculcant i desobeint doncs, resolucions tant del Tribunal Superior de Justícia de la Unió Europea com del propi Parlament Europeu. Espanya se situa al marge d'Europa i penso que des de Vic, que és una de les ciutats europees com Barcelona o com qualsevol altra ciutat del nostre país, cal reivindicar-ho. Nosaltres ens sentim europeus i ens sentim plenament imbuïts d'aquell esperit doncs humanista, de tolerància i de respecte pels principis republicans de la igualtat, de la fraternitat i de la solidaritat. No? Tot plegat, d'alguna manera es lliga avui, no? Es lliga doncs, el llegat del senyor Terrades amb la situació actual, d'on venim, cap on volem anar, qui som, i arriba un moment, benvolguts amics, i més aquí des d'Osona, doncs que bé, un recorda que hem de ser molt conscients d'això, del llegat, de tantes generacions que ens han precedit, però sobretot de les que han de venir. I per les que han de venir, penso que arriba el moment en què el país també sàpiga estar a l'alçada dels temps que vindran. Moltíssimes gràcies a tots. Molt bona nit.